I acabam amb una cita ja tradicional al calendari automobilístic de Balears, el Rally Clàssic de Port Portals. Enguany arriba la 13a edició. Del 9 a l'11 d'aquest mes, 82 cotxes clàssics recorreran les carreteres de Mallorca en 3 etapes. Els reclams principals enguany per als aficionats són un Lancia S4 i un Ford Fiesta R5. El fet que hi hagi 82 cotxes inscrits clarament diu que han fet bé la feina i que la gent continua vinguent, i crec que els aficionats ho godeixen, no? Disfruten molt de tenir els cotxes espectaculars, un pic en sany, els cotxes clàssics, que ja diria que tenen diverses marques, que és molt atractiu per la gent.